Bon dia, Tarragona, amb Ricard Laoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres obrim el temps de l'entrevista, avui per analitzar l'actualitat política de la ciutat amb Dídac Nadal, el portaveu del grup municipal de Junts per Tarragona a l'Ajuntament de la ciutat. Senyor Nadal, molt bon dia. Bon dia. Bon dia i benvingut al programa. Aquest mes de maig estem analitzant amb els diferents portaveus dels grups municipals l'actualitat política de la ciutat. En el cas de vostès, de Junts per Tarragona, dels tres regidors del Junts per Tarragona, 11 mesos al govern. Anirem parlant d'algunes coses en concret, però d'entrada fan un balanç positiu d'aquesta presència al govern de la ciutat amb la CUP i amb Esquerra Republicana? Sí. Des del nostre punt de vista, i com així ho manteníem abans d'estar a l'oposició, la veritat és que el grup de Junts per Tarragona és bàsicament tres persones de la ciutat de Tarragona que ho van dir en el seu moment, que treballarien des de l'oposició, treballarien des del govern, però que havien vingut a treballar. I crec que en aquest temps, en aquests 11 mesos, hem demostrat que entrant a govern, cadascú amb el departament que li ha correspost, ha estat capaç d'exercir les competències, de generar certes dinàmiques positives en cadascun dels departaments, i crec que hi ha actuacions molt concretes de les àrees que cadascun de nosaltres hem anat liderant, en el que hi ha unes fites molt concretes, ja sigui a la Guàrdia Urbana, ja sigui a Parcs i Jardins, ja sigui amb capacitats diverses, en la meva àrea de Conselleria de Comerç. Crec que hi ha hagut elements que poden, com a mínim, garantir que per part del grup de Junts per Tarragona s'ha vingut a treballar i es continua treballant, sense molt de soroll. La seva entrada al juny del 2021, ara fa 11 mesos, l'entrada al govern va suposar que el mateix govern es quedés en minoria perquè en va sortir en Comú Podem, i això ha impedit, per exemple, l'aprovació de pressupostos per aquest 2022. Fins a quin punt això està condicionant molt l'activitat política del govern? Gens. És a dir, si s'hi fixa vostè, jo crec que això, fins i tot la pròpia oposició ho podria posar en valor. S'està fent molta feina ara al govern, i crec que l'entrada nostra de Junts per Tarragona en el govern, com li deia abans, ha portat dinàmiques molt positives en cadascun dels departaments. Fixi's vostè, la seva afirmació parteix d'una premissa que és: els pressupostos estaven aprovats. Sí, no, escolti'm, també les nostres majories havien de sumar-se amb aquells pressupostos en aquell moment determinat, que potser seria més fàcil, és evident. Ara bé, jo mirant l'escenari actual, la fotografia que tenim ara entre mans, el que veig és un govern més potent i amb molta més transcendència als carrers, i això abans, desafortunadament, i ho dic com a ciutadà de Tarragona, no passava. Llavors, des d'aquest punt de vista, sí que entenc que hi ha hagut millores, elements molt més positius que l'anterior etapa del govern municipal a la ciutat de Tarragona. Però vostè creu que es pot governar fins al final del mandat, és a dir, fins aquí un any sense pressupostos, anar prorrogant els del 2021 i anar aprovant modificatius de crèdit? Això pot entendre que depèn més de l'oposició que no tant del que jo pugui o dir o deixar de dir. Però crec que també l'oposició és conscient que ara mateix la ciutat, amb aquest posicionament, amb aquesta marxa més accelerada que ha posat, difícilment seria un moment per posar obstacles, impediments que fossin absolutament insalvables. Crec que amb el context i situació que ens ha tocat viure a tots, crec que s'hauria d'acabar aquest mandat. Crec que s'haurien de donar facilitats perquè aquest mandat es consolidés i pogués continuar treballant, perquè de veritat estem parlant d'un escenari en el que la ciutat l'únic que mereix és treball, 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 i si pot ser amb cert silenci o certa tranquil·litat política, millor que millor. Aquesta seria sempre la meva recomanació. Vostè recomana, però parlant de recomanacions, recomanaria o recomana a l'alcalde Pau Ricomà que intenti presentar uns nous pressupostos si prèviament s'han negociat amb els partits de l'oposició, per intentar, doncs, això, tancar un pressupost nou que permeti agilitzar segurament i fer nous projectes a la ciutat? És que des del meu punt de vista entenc que l'alcalde Ricomà no ha parat de fer aquestes gestions amb caràcter permanent i habitual. És a dir, crec que no s'ha de proposar en forma un pressupost nou a plenari municipal, perquè, escolti'm, el que no pot haver-hi més són més sorpreses. Vull dir, la ciutat no necessita d'inquietuds, necessita de tranquil·litat, necessita de seguretat, necessita de treball. Llavors, plantejar en forma en un plenari un nou pressupost sense saber exactament quin serà el resultat, no. El que li deia abans, la ciutat mereix treball i calma i silenci. Com es fa això? Cada dia anar treballant per si existeix una finestra de possibilitat d'aprovar-se un pressupost. Que es donés aquesta possibilitat, plantejar-lo en forma en el plenari. Però crec que l'ordre és aquest, no al revés. El grup municipal de Junts per Tarragona a l'Ajuntament està format per 3 regidors, recordem-ho, el propi Dídac Nadal, però també Cristina Guzmán i Elvira Villarreal. 3 persones que no estan a l'estructura de Junts per Catalunya, la formació política que d'alguna manera representa el president Puigdemont. I, a més, Junts per Catalunya, i ho estem aclarint a les persones que ens estan escoltant i ens estan veient, Junts per Catalunya es desmarca de l'actuació que vostès, senyor Nadal, estan fent a l'Ajuntament de Tarragona. Fins a quin punt la distància és ja... absoluta. No, distància absoluta no. Si jo aquest mateix tema, per exemple, a mi me'l van anticipar, és a dir, tinc moltíssims amics i amigues, només faltaria Junts per Catalunya, però vull dir, i a més li dic, de veritat, li dic amb absoluta honestedat. Però el mateix partit, senyor Nadal, del qual vostè diu no està lluny, fa crítiques clares, per exemple, a la política de patrimoni de turisme de l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona. I fixi's vostè, sí, que és un partit absolutament sobirà i legítim, que d'acord al qual no participen militants seus dintre del plenari de Tarragona i que de les àrees que ha volgut d'alguna manera sotmetre a opinió crítica han estat turisme i ha estat patrimoni, perquè consideren, per exemple, tens amb un Josep Maria Llor de Junts per Catalunya, que és una persona molt inquieta amb el patrimoni i que està preocupat per la situació del patrimoni. Li he, d'alguna manera, hem defès en diverses ocasions que el patrimoni ha millorat respecte a l'entrada del conseller Hermán Pinedo, però bé, són persones que, escolti'm, jo només faltaria que són prou sobiranes. Amb el tema de turisme, exactament igual. Són crítics en alguna actuació o en unes dinàmiques de turisme. Jo els insisteixo que amb l'entrada del nou gerent és diferent, s'està treballant diferent i s'estan plantejant coses de forma diferent, però, insisteixo, absolut respecte al que un partit... Però vostè comparteix aquestes crítiques? No, per favor, no. Jo, a més, amb l'Hermán Pinedo li he de reconèixer que la seva feina a patrimoni, després de l'absolut despropòsit que s'ha trobat a patrimoni en anteriors anys en aquesta ciutat, crec que la seva labor s'ha de posar en valor i de veritat s'ha de defendre. Ho dic honestament. Clar, el senyor Hermán Pinedo potser el que li podríem dir és que, home, una mica de mala sort té, perquè, escolti'm, que ens caigui un raig a la Torre dels Escipions o que hi hagi una empresa que, des del meu punt de vista, amb una manca absoluta de diligència no sàpiga col·locar una bastida en una estàtua de Minerva, doncs, home, és preocupant, evidentment que sí, però el conseller quina responsabilitat hi pot tenir amb això? Vull dir, i la resta de gestió del patrimoni, entre d'altres coses, patrimoni gestiona el tema dels locals. S'ha aprovat una ordenança de cessió de locals que aquesta ciutat necessitava en els últims 15 anys, que era un autèntic desastre el que passava amb la cessió de locals. Doncs tot això surt de patrimoni. Ara, és aquella frase que li deia aquell dia, que és bàsicament, ostres, parar el Titanic i tota la inèrcia d'un Titanic costa de veritat, i en gestió de patrimoni encara més, i en turisme també. Però vostès no tenen cap relació, quan dic vostès, vostè, Cristina Guzmán i Elvira Villarreal, no tenen cap relació amb Junts per Catalunya. No, jo amb Junts per Catalunya tinc relació amb les persones de Junts per Catalunya. Però no amb l'estructura del partit. No, depèn, vostè, el que passa és que estem parlant d'un partit i parlo des de fora. Vostè no dona comptes, per dir-ho d'alguna manera, o no es relaciona per coordinar l'acció municipal amb Junts per Catalunya. Jo cada vegada que estic requerit per facilitar qualsevol informació, qualsevol, la poso de manifest, no hi ha cap inconvenient amb tot això. Però, per favor, recordem una mica la història. Nosaltres ens vam presentar en una coalició, sí?, de gent independent i d'un determinat partit, que era el PDeCAT. Nosaltres no ens hem mogut d'on estàvem. Qui s'han mogut són els grups o són els col·lectius o són les persones. Ells són els que s'han fragmentat. Nosaltres no. I sobretot, i pel damunt de tot, i que quedi claríssim, jo vaig fer una aposta per entrar en política local. No he anat en cap cursa al Parlament de Catalunya, ni al Senado de Madrid, ni enlloc. Això és casa meva, soc tarragoní i vaig venir a treballar per la meva ciutat. I com també he dit en moltes ocasions, per treballar per la ciutat no cal formar part de cap partit ni cal fer seguiments polítics de Barcelona i Madrid. No és necessari. Aquesta és la dinàmica. I insistir, no som del partit de Junts per Catalunya, com tampoc som del partit del PDeCAT. Dir-li una cosa, tota la gent de Junts per Catalunya d'aquesta ciutat i la gent del PDeCAT d'aquesta ciutat estarien encantats que nosaltres tornéssim a repetir. Sí? Però, clar, ells porten dinàmiques que són absolutament discrepants, i no des de Tarragona, des de la discussió que hi ha hagut, d'alguna manera, amb tota la situació de país. Però i aleshores vostè estaria disposat a repetir, si li demanen? A repetir com a cap de llista d'una formació política, es digui Junts per Catalunya a Tarragona o d'una altra manera? Jo, senyor Laoz, sí? Com moltíssima gent d'aquest país, no formaré part de cap partit polític. I crec que tinc els meus arguments personals i que, a més a més, s'han de respectar per dir que no formaré part de cap partit polític. Per què? Per dos motius. Perquè per treballar per la meva ciutat no crec que sigui necessari ni obligatori formar part d'un partit. Escolti'm, jo no he vingut a muntar partits polítics ni a defendre partits polítics. He vingut a treballar per la ciutat de Tarragona. Crec que aquesta lògica és molt fàcil. I, a més, quan porto aquesta lògica des del primer dia que vaig entrar en això, home, algun dia jo crec que algú hauria de dir, ostres, doncs potser el Dídac no ha enganyat a ningú. Potser serà així, des de dins de la política o des de fora, però crec que ha estat sincer des del primer dia. Però si diu que no formarà part de cap partit polític, li pregunto, si Junts per Catalunya a Tarragona li demana encapçalar la llista, estaria disposat? Si Junts per Catalunya em demanés encapçalar una llista en la que no poguessin formar-hi part col·lectius i col·lectius i col·lectius, i no li parlo del PDeCAT, sinó col·lectius oberts i oberts a la ciutat i oberts a la ciutat, i estrictament tarragonins, jo no representaré un partit polític. Jo represento a la meva ciutat en la mesura del possible. I si això no és possible, me'n vaig cap a casa i em quedo tan tranquil, senyor Laoz. Si això no és possible, hi ha la possibilitat, però, d'anar-se'n cap a casa, però també de muntar una llista pròpia, municipalista, localista? És que les llistes municipalistes, i vostè, que és un autèntic expert en tesi política, no han funcionat mai. Està d'acord amb això? Va, doni'm un cop de mà. Mai tampoc li diria. Miri, jo li puc dir, per exemple, si no m'equivoco, l'alcalde de Terrassa, després de la situació de país, va poder repetir, però ell partia de la figura d'alcalde, sí? Sense... I vostè parteix de la situació de regidor de l'equip de govern. Sí, però fixi's vostè, imagini's vostè... És a dir, per aclarir-ho, o va amb Junts per Catalunya a Tarragona, si li demanen, o deixa la política municipal? No. Ara mateix... A veure si ho aclarim. Sí, home, i tant. No, hòstia, però miri que poso facilitats absolutes. Jo ara mateix no em presentaré a les eleccions municipals de la ciutat de Tarragona. Més clar? Escolti, em sembla que... Diàfan, ara m'ha quedat més clar. Diàfan, val. A partir d'aquí, jo vaig fer una aposta per entrar uns anys a la política. Recordi vostè que sempre he dit que la política és per pocs anys, per donar un cop de mà i sortir. De moment ho estic mantenint. I ara li dic, o trobo una possibilitat que sigui engrescadora de veritat, i engrescadora vol dir de la meva ciutat, o jo no em presentaré a les eleccions municipals. Però fixi's vostè, si jo em presento amb una plataforma municipalista i es presenten tots els altres partits amb una candidatura, el resultat de totes aquestes propostes serà nefast. Llavors, miri, no he vingut a representar partits polítics, ni he vingut tampoc a fragmentar tot un espai de la ciutat en mils i mils de petits pedaços. Llavors, no ho faré. I si tot això ha de portar a un escenari que sigui una mica estrany, no em presentaré a les eleccions municipals. Espero haver-li aclarit. I jo ara li repregunto, si hi ha la possibilitat que el món del PDeCAT i de Junts per Catalunya a Tarragona doncs sumin una aliança i d'alguna manera s'acabi amb aquesta fragmentació d'aquest espai polític, sí que hi estaria disposat a jugar-hi? Sí, però és que fixi's vostè, i li parlo de... Jo crec que sensiblement desajustat, el resultat de tot el que s'ha anat buscant, és que el PDeCAT internament també està fragmentat. Sí, és que del PDeCAT també n'han sortit propostes diferents. Llavors, és que estem parlant que... I a més, a mi no m'agrada parlar de l'espai de Convergència, no, a mi m'agrada parlar d'un determinat col·lectiu de persones a la ciutat de Tarragona que, escolti'm, que tenen per objectiu la ciutat de Tarragona. punt i final, res més que això. Llavors, clar, si això és molt complicat o massa complicat, jo faig un pas enrere. Si això és fàcil, doncs, bueno, potser ens ho podem pensar, però li puc assegurar que ara mateix jo estic més aviat lluny de presentar-me a les eleccions municipals. Sembla, doncs, clar, la postura, a partir del que diu Dídac Nadal. Li anava a dir que precisament vostè, en aquest espai tan fragmentat, de totes maneres, és segurament ara la figura més destacada precisament per la seva acció, per la seva estada al govern, a l'oposició en els primers 2 anys del mandat i en el govern en aquests últims 11 mesos. En la seva àrea de comerç, mercats i fires, d'aquests 11 mesos, que en destacaria? Home, la veritat és que crec que... A veure, no parlaré tant de mi, sinó d'un equip de persones que m'ha acompanyat, i a més, ells mateixos ja saben a qui em refereixo, amb el recolzament, amb el suport de l'empresa de mercats, però també amb la part de la Conselleria de Comerç. Crec que s'han fet coses espectaculars, i ho dic de veritat, i crec que podem traslladar optimisme a la ciutat. Crec que quan un determinat grup alineat, realment alineat amb la ciutat, es proposa fer coses, estem fent coses, moltíssimes coses, i a més, des del meu punt de vista, estan resultant. Què és el que més en destacaria de tot això que estàvem fent? Miri, per exemple, estic molt orgullós que l'empresa de mercats ha vist un canvi intern absolutament profund. Aquest canvi potser no es pot detectar des de l'exterior, però li diré que jo sóc una persona que vinc una mica del món de les lleis, del món una mica financer, econòmic, i hem posat a l'empresa pública al lloc on havia d'haver estat sempre i no havia d'haver sortit. A partir d'aquí, l'empresa de mercats és rellevant a la ciutat de Tarragona, a través de tots els mercadets, a través de les accions de dinamització, a través de les propostes culturals, lúdiques. Ahir mateix, fixi's, els 3 toms, aquest cap de setmana, quan jo me'ls mirava, gran part dels 3 toms és el resultat del treball de mercats. Però quan parlàvem, per exemple, de la gent del Dixie que sortia del swing, amb els grups de música que sortien a ballar a la ciutat, això és gràcies a la Conselleria de Comerç. Quan vèiem la dansa clàssica a les escales de la catedral el dissabte al matí, això és gràcies a la Conselleria de Comerç, però per la iniciativa i impuls de Viater. A l'art urbà estem pintant mòduls a la ciutat de Tarragona. Estic veient gent que em va buscant per la ciutat i em diu, escolta'm, allò del mòdul que feu, allò de l'art urbà, per favor, puja-ho cap a dalt, carrer de les Coques, em van dient un munt de punts on es pot fer. Tot això a mi em genera un orgull que no s'ho pot ni arribar a imaginar. I amb tot això no li venen ganes de repetir, doncs? És que... O de seguir en política municipal? És que no crec... Si se'l veu tan entusiasmat i tan agraït per la feina que s'està fent en aquests mesos? Però de veritat que entenc la política des d'un altre vessant, jo. Potser soc molt ruc o molt diferent, però, escolti'm, jo quan me'n vaig cada dia a treballar al meu despatx amb la meva condició d'autònom, ho faig amb el mateix impuls, amb les mateixes ganes, perquè és que és el meu treball, és la meva obligació. Llavors, en el moment que em diuen a mi des de govern local treballa aquí i treballa aquí, a treballar. I el que començo a veure és que la ciutat, per exemple, teníem aquest cap de setmana un congrés al Palau de Congressos de 300 ballarines i ballarins amb les seves famílies, gent que venien de tot arreu de l'Estat o també de l'estranger. Teníem aproximadament 3.000 i escaig creueristes que ens venien aquest diumenge a la ciutat. Vostè s'imagina la imatge de ciutat que vam donar amb aquesta gent? Les sorpreses que vam arribar a generar? Per exemple, el swing, el ball del swing amb les bandes per la Rambla Nova de Tarragona i pels eixos comercials. Això vam sortir com a notícia singular als informatius de TV3 a les 9 de la nit amb Toni Cruanyes. Quan jo vaig veure aquella notícia a l'informatiu, per mi allò era un orgull, però pensava... I la gent de Lleida que està veient que a Tarragona sobtadament passen coses al mig de la ciutat. I em donava la sensació que això forma part de brots verds i canvi de mentalitat. Per exemple, la Conselleria de Comerç. Hem fet una enquesta a tots els comerços. Ens hem apropat a ells a través dels estudiants de Vidal i Barraquer. Ara tenim una línia directa. Van fer la campanya dels bons. Han començat a digitalitzar-se. Fixi's vostè, hem tingut un debat seriós, tranquil i molt adult i madur respecte a obrir els diumenges. S'ha parlat i no ha passat res. M'explico? No ha passat res. Ara estem entrant en debats. Per exemple, al mercat de Torreforta ahir mateix es parlava. Bé, anirem considerant possibilitats. Que ho facin o que no ho facin, però només parlar d'això em dóna la sensació que com a ciutat avancem a passes agigantades, de veritat. Però el fill d'això últim que comenta és que li anava a preguntar, per exemple, si vostè és partidari o no d'obrir els diumenges, no? Parlava d'aquest cap de setmana espectacular d'activitat a la ciutat. Vostè seria partidari de que els comerços obrissin els diumenges? Em sap greu sempre... O no es vol mullar? No, i tant que em mullo. Si estic tot el dia mullant-me jo, si ja ho sap vostè. A veure... Per una sentència del Tribunal Constitucional que afectava la llei del comerç, tots els comerços de menys de 300 metres, absolutament tots, poden obrir. No és una qüestió de Conselleria de Comerç, Generalitat, Comerç o de qui sigui. Poden obrir. I no estan obrint. I ells voluntàriament podrien obrir. Què vol dir això? Que com el que li deia abans, la discussió sobre obrir els diumenges, sobre digitalitzar-nos, sobre les eines una mica de dinamització del comerç, estem una mica lluny, però ja hem entrat dintre de la via, dels tracks. Ja estem allà, ja hi estem parlant. Llavors, si ells poden obrir i no obren, és que ara mateix mentalment, culturalment, entenen que no han d'obrir. Què ha de fer l'Ajuntament de Tarragona? Posar tots els elements al damunt de la taula perquè ells puguin arribar a considerar la possibilitat d'obrir. Ells ho han de fer voluntàriament. L'únic que dic és, senyor Laoz, per exemple, en diumenges com el que hem viscut, en el que teníem en el congrés del Palau de Congressos de Dansa 3.000 persones i 3.000 creueristes, potser la ciutat podia haver estat una mica més oberta. És a dir, planificar amb temps quan es vegin que hi ha diumenges amb molta gent. Miri, hem de recuperar la confiança. I durant tota l'alcaldia del senyor Ballesteros l'únic que vam fer va ser perdre confiança en nosaltres mateixos i en la nostra ciutat. Ara mateix tenim un salt abismal fins a arribar amb aquesta confiança. Però quan veig aquestes petites passes endavant i veig que l'atmosfera comença a acompanyar, d'aquí res tindrem comerciants que diran, miri, escolti'm, potser no obrim tots com a col·lectiu, però potser jo provo d'obrir un diumenge, i el del costat diu, ah, potser jo també, i el restaurant diu, ai, calla, saps allò que s'estan animant els comerços, i com a ciutat, com a mentalitat de ciutat, fem passes endavant. Em sembla que estem en el camí adequat, li dic de veritat. I a més, felicito a tots els comerços perquè, insisteixo, estan fent esforços per fer aquestes passes endavant i, a més, estan assumint canvis culturals que durant tot el mandat Ballesteros ningú havia posat al damunt de la taula. Em sembla molt interessant el que està passant en aquesta ciutat. Un parell de coses concretes per anar acabant l'entrevista. El mercat de Torreforta ha obert una nova peixateria. Hi ha previsió d'obrir nous locals, dels que queden buits encara? Sí, amb el mercat de Torreforta, sobretot. Recordi vostè que hem fet les licitacions de l'exterior. Ara s'obriran dues noves activitats a l'exterior del mercat de Torreforta i estem contentíssims. A més, hem adjudicat la peixateria de l'interior del mercat i ens trobem d'alguna manera en què comencem a tenir una mica tots els serveis. Tenim les quatre parades, fruites, verdures, tenim la peixateria, tenim carns, tenim l'establiment de restauració, és a dir, anem bé. Sortiran noves licitacions i en aquestes noves licitacions, a més, nosaltres ja ho podrem acompanyar. Farem per vianants tota la plaça de davant del mercat de Torreforta. Ja hem pogut renovar amb els pressupostos participatius tot el so acústic, tot l'equip de música, etc. Hem aplicat art urbà en el mateix mercat de Torreforta. La biblioteca de Torreforta està més a prop. Em comença a semblar que també el mercat de Torreforta està una mica a lloc i comencem a estar en el camí per una recuperació absoluta del mercat de Torreforta. I dir-li que, sobretot, en el mercat de Torreforta, només amb el suport de mercats, però amb la iniciativa de la pròpia gent que hi ha al mercat de Torreforta, si veníem d'una dinàmica negativa i d'una corba decreixent, li puc assegurar que la dinàmica és anar cap a dalt i generar il·lusió. I això és importantíssim. Hi ha Corsini, la pèrgola projectada des de fa temps i que està en un camí ple d'entrebancs. Sí. Ja ho tenim encarrilat o no? Més o menys. Tenim la pèrgola. Jo crec que durant aquesta setmana, aquests 10 dies, tindrem l'empresa de mercats com a empresa pública no obté llicència, perquè som una empresa pública, però tindrem autorització de tots els departaments. Llavors, la pèrgola en els pròxims 15 dies es posa al damunt de la taula del govern de la ciutat de Tarragona, de l'alcalde i del conseller, del tinent d'alcalde, senyor Fortuny, perquè ells valorin si val la pena i convèncer l'oposició també de fer un modificatiu de crèdit per tirar endavant l'execució de la pèrgola. És a dir, l'empresa de mercats amb molt d'obstacle, li puc assegurar amb molt d'obstacle, ha acabat tota aquesta tramitació, ja ho tenim al damunt de la taula i ara és una qüestió d'acord polític perquè això tiri endavant. Veurem una mica quin és l'impuls que li donem. I acabo ara, sí, a mig termini, pensant potser en els propers mesos, hi haurà una nova campanya de bons comerç després de l'èxit de la tardor passada? Miri, nosaltres no pararem de treballar, hi haurà sorpreses a la ciutat de Tarragona, per exemple, pel mes que ve estem plantejant el cap de setmana de la mobilitat sostenible i tenim pensades unes històries que, bueno, o ens fan fora de la ciutat o ens fan un monument. Doncs digui'm alguna per saber de quin pal van. Doncs la idea és convertir la Rambla en un autèntic circuit de patinets, de bicicletes, de motocicletes elèctriques, d'elements sostenibles, de tot allò que puguem entendre com a mobilitat sostenible, ho volem tenir al centre de la ciutat. I a partir d'aquí, si em permet l'expressió poc acurada, liar-la una mica. Sí. Doncs amb aquestes pressions quedem. La liaran o la liarem entre tots. Dídac Nadal, portaveu del grup municipal de Junts per Tarragona i també responsable de l'àrea de comerç i mercats de l'Ajuntament de la ciutat. Gràcies per acompanyar-nos aquest matí de dimecres i fins la propera. A vostès, moltes gràcies. Dídac Nadal, avui el convidat en temps d'entrevista política al Bon Dia Tarragona.